En aquest poble, a les portes del Sàhara, el 70% de la població no té feina. No hi ha agricultura i els joves no tenen perspectives de futur. Dos menors morts i un de supervivent anaven a la patera que va naufragar diumenge a Lanzarote. Per la família Xina, el seu fill era la seva esperança de futur. Després de la mort del pare fa dues setmanes, tota la família va ajudar el menor a pagar el viatge. En el mateix carrer, la família Nassiri celebra la gesta del seu fill, únic menor supervivent. Per ells és un heroi i una inversió de futur, tot i el risc del viatge que tots accepten per sortir de la misèria. Un desconegut els va trucar a l'endemà del naufragi per donar la bona notícia. L'opinió generalitzada entre la població de la regió és que l'estat espanyol ha de facilitar la immigració legal a partir de contractacions en origen. Mentre la solució no arribi, les famílies continuaran animant els seus fills per arribar de forma il·legal a les costes espanyoles.